El Prat de Llobregat és un municipi amb més de 63.000 habitants i uns 31 quilòmetres quadrats de superfície. Es caracteritza per ser una ciutat pràcticament plana, cosa que la converteix en un espai molt indicat per a la mobilitat en bicicleta. Protegir els vianants, ajudar les escoles a impartir una bona educació viària i la popularització de la bicicleta com a mitjà de transport són alguns dels reptes que la policia local ha d'afrontar en el dia a dia. El Ayuntamiento, desde diferentes órganos, han incorporado información respecto a cómo deben hacer el uso de la bicicleta. Hemos hecho todo a nivel preventivo en los institutos, en los centros escolares. Lo que hacemos es corregir aquellas infracciones que entran dentro de las conductas o comportamientos inadecuados en el uso de la bicicleta, con un objetivo: proteger al conductor de la bicicleta, que es una persona vulnerable en este sistema de transporte, y al peatón, que también es una persona implicada en muchas ocasiones en esta accidentalidad. Al inicio de las entradas de los colegios cubrimos cada uno de los centros escolares y, si es necesario, el personal administrativo de esta policía en horario de protección escolar deja sus tareas administrativas para realizar la protección escolar. La creación de tantos pasos de peatones es porque nosotros pensamos que los itinerarios de los peatones tienen que estar ideados dándole preferencia al uso de los ciudadanos, no priorizando las velocidades de los vehículos en el interior de la ciudad, que esto es, siempre hay que decirlo, ¿no?, en viarios urbanos. Fem diversos controls destinats a dues bases concretes, que són unes al civisme, l'altre al trànsit, i tot el que ve relacionat amb el trànsit ho intentem coordinar molt en el que són els controls que ja ven donats pel Servei Català del Trànsit. Bàsicament són 4 punts molt concrets. Un és la velocitat, que ho fem amb un radar del qual disposem. L'altre són els temes dels controls de l'utilització de les màquines de seguretat passiva, retenció infantil, cinturó de seguretat i el casc en les motos. El tema d'alcoholèmia, controls programats un cap de setmana, com a mínim cada setmana cada mes, i després a més doncs, les dades que tenen a veure en proximitat de festes nadalenques i tot el que és també la setmana prèvia a festes de Sant Joan. La jornada diària és arribar, intentar agafar material, les propostes que hem de fer, preparar les sessions, perquè la preparació, la planificació i l'organització és molt de temps respecte a lo que són les sessions per poder anar preparat. Surts, entres a primera hora, normalment a les 9, ara amb l'ESO entrem també a les 8 del matí, fem sessions fins a les 12 del migdia, que ja tornem cap a l'oficina per poder preparar el dia següent amb materials, amb eines, estris i demés. La llum vermella, què vol dir? I aquesta d'aquí al mig, sabeu quin color és? L'ambra o l'ambra en català, no? Nosaltres els proposem aquesta acció formativa i evidentment són molt ben rebudes i s'està promovent l'ús de la bicicleta com a vehicle. A 5è de primària ja comencem a treballar en un circuit que tenim al Parc Nou per promoure les conductes segures com a conductors de vehicle, en aquest cas com a conductors de bicicleta. Aquest any d'escoles, 3.500 alumnes han rebut formació en l'àmbit de la seguretat vial.